que acatàvem la prohibició. L'acatem senzillament per imperatiu legal, perquè no hi ha més remei. Perquè nosaltres som gent pacífica. Nosaltres som bona gent i no podem anar punxant els Mossos que ens vinguin aquí, dissolveu-vos. D'acord? Per tant, sí que l'acatem per imperatiu legal. Què farem demà? Jo proposo el següent. Quan dic jo, vull dir també la gent que va amb espenya aquest grup des del començament. Concentrant en grups entre 12 i 15 persones, menys de 20, que és el que legalment podem fer, podem vindre aquí i prendre el sol, d'acord? Podem fer-ho. I, atenció, amb molts símbols grocs, com més en portem, millor, d'acord? I què fem? A 3:15 fins a les 12, com és habitual, el que podrien fer aquests grups és mirar, comentar propostes a fer.